Rodant. He estat clos, sense saber-me, a dins, enlloc, maldestre. I he estat a fora, i he sigut una angúnia i un àngel corcat. He estat en tu, i m'has esbarriat la cabellera, i m'has alimentat amb terra, i m'has donat un nom. I he temut l'amor, i he vagat com vaguen les boires, entelat de vapors, fred que sua. M'he vist mirallat a l'enlloc, desvestit de certeses, fictici, no nat. I he estat Déu, l'ésser més sol, i bava de foc, la bèstia més seca, vessant deserts inundats de profetes amb pedres als ulls. He fugit per la flòrnia del darrere i dormit al carreró de totes les sortides, fràgil, entre felins de ciutat i rates de mar, dalt l'infern, amb els corps i els voltors i les bruixes amigues. M'he salvat, m'he rendit, ni guanyat ni he perdut, ínfim, res a considerar per ningú, feina morta, feina torta. He estat damnat a contemplar la bellesa, a ser de pell i saliva, de carn movedissa, animal rumiador, somiador, perseguit i sagrat, paranoic i amb raó, mentider amb consonants, fill del verb, mare torta i absència. I he estat rodamont, astronauta, màquina de fer punxa i punxó. M'he dormit a les calces i tastat els beuratges, tots. I he conegut el deliri, la fe, les aranyes, el temps, que tampoc existeix. He excavat laberints, cavat tombes i desenterrat vius. He dormit amb la ràbia clavada a la nuca i el fred devorant-me els collons. M'he acostat a l'abisme i n'he tornat descalç, damunt l'herba verda i calenta que no hi era al nari. M'he fet germà de la por, il·lusionista de l'ànsia i anel fins l'engruna darrere, obsessió d'obsessions i vertigen en directe, metafísica de pa sucat amb oli, filosofia de la cara. M'he cregut totes les coses i res era mentida, i no hi havia veritats ni entremitjos. He estat mort, en silenci, a Lilliput i al País de les Meravelles, a la lluna, i amb tu hem fet que tingui sentit, però tu ja no hi ets, i el sol no val res. M'he enamorat, i m'he enamorat d'estar enamorat. M'he enfilat a l'arbre de la ciència dels béns i els malalts. He jugat amb l'alquímia, amb l'oïxa, amb un tronc i amb el barco famòbil. He estat tendre, trist, trencat, traïdor, terrible, tastaulletes, torturat, picapedrer, portalliteres, valent fins a la por, poruc de rebaixes i amfibi com tu. M'han deslligat molt abans de lligar-me i he estat programat i desprogramat fins al final de la tele que no teníem ningú ni teníem res, sense causes. Quan érem demà, fins que ir-ne esperant se'ns cansava. I no vaig tenir espera. He estat el marxant, el que marxa i no torna perquè sempre hi és. L'espieta, el boier, el nen cíclop enfilat a la finestra, sota el llit, darrere les cortines, tallant-te les ungles. T'he vist des de sempre. M'he despertat dintre teu, udolant a la barra del bar de la quina, del calimocho i d'aquelles sangries que ens desmuntaven els fetges. Quan no hi havia guerra, tot rumba, ballar-la era allò. I no parar-la, deixar que ens fessin un gol, que guanyessin. M'he repetit i fet xic per arribar-te a la sola d'arrels, de la soca més baixa, i no t'he arribat ni a la lluna de vidre de l'ull de peix que retrata l'absència o reflexa mig miratge de veure't un fum. I me l'hem passat. I m'he vist acariciant a la pell dels bronquiols, les més roges arrels, terra d'indis, tu, i jo, prosseguint-te, perseguint-te. I he parat la taula al bosc de sal, i hem menjat els fruits saborosos, i he collit cireres del teu pit i ens hem fumat la palla més tremenda que mai s'ha vist créixer arrere el cementiri, rarament. He conegut els cercles blaus, que, a les nits, ferment s'hi alcen cadàvers i prou, feina feta, residus, tornada a la selva, salvats. I he estat autor de res, obrador sense obrar, perseguit per 4 de bastos i un jutge disfressat de zero. He rigut com una gla sota la pluja, m'he fet l'alzina grossa, i sóc ple d'ocells, i l'estiu sargantano, llangardaixo, i els joves venen a fer l'amor i a emborratxar-se a l'ombra de la meva copa, i riuen bellament, tornen a córrer pel món.